Es va comentar a veure si la cançó que teníem, Orgull de classe, havíem fet també adaptats, estava inspirada en Ovidi Montllor amb aquesta cançó, la samarreta. Nosaltres, hòstia, l'Ovidi. L'Ovidi que nosaltres coneixem com a actor a La fuga de Segòvia i d'altres pel·lícules. Doncs nosaltres ens va cridar l'atenció i vam anar a la recerca de la feina d'Ovidi. I vam trobar aquesta cançó i vam dir, ara t'entenc, Feliu, per això ho deies. Amb el temps ens han explicat que, a més de l'explicació com ell feia, perquè l'entenguéssim tots els països catalans, que la Corbella és una fals, també em van explicar que en aquella època ell no volia dir comunista, i va haver de dir progressista. Ves, avui en dia també fa por la paraula comunista. Els obrers, no. Però jo, que mi trobo molt pianer, el que amiga i m'estima i